Tot un cap de setmana per menjar i gaudir. Això es prometia des dels cartells de Cultura al Plat. I divendres es va començar a fer realitat. Un bon àpat a Cardedeu per després gaudir de la música, el teatre, el cinema o el museu. 13 restaurants s'han afegit a la iniciativa de Cultura al Plat. Així recorden que encara hi són i mostren què ofereixen a tots els que passen cada dia per davant de l'establiment i mai no han creuat la porta per fer-ne un tastet a un preu assequible. Així anunciaven els restaurants que a dins s'hi servia cultura. Bé, i en el cas de la Torre Rossa, moltes pizzas, la seva especialitat. Gent esperant a taula, molt bon ambient al menjador i pizzas que sortien del forn una rere l'altra per calmar la gana de tots els impacients comensals. Aquesta vegada, però, la pressa estava justificada. Els esperava una cita amb la cultura. En el cas del Tarambana, les pizzas no es van deixar veure, però el repte també era trobar la buida. El Cafè Cultural va oferir un menú degustació, un tastet d'algunes de les seves receptes. Entre el llistat del menú, un dels plats distintius del Tarambana, les hamburgueses que s'acaben sempre per la Mostra Gastronòmica de Sant Isidre. I amb la panxa plena i després de deixar clar que no només es pot sopar bé fora de Cardedeu, els comensals reclamaven el seu postre, la cultura. El jazz era el plat més esperat de l'àpat de divendres, el postre més original. Alguns encara no havien acabat de sopar, que el jazz ja els havia tret fins al centre cultural. Abans del concert, però, i fent temps al rebedor, alguns van aprofitar per omplir la seva butlleta dels Premis de Televisió de Cardedeu. Feta la votació, ara sí, baixem les escales. I al baixar les escales i entrar a l'espai musical, la foscor feia destacar els petits puntets vermells de les espelmes, que creaven un ambient perfecte per l'estil musical. Mentre la bateria marcava el ritme i buscava els sincopats, el contrabaix feia avançar cada un dels temes de forma discreta, amagats eren les melodies de la trompeta, el saxo i el teclat, que improvisaven amb l'habilitat dels grans músics. Laietana, Benú, Quintet prenen com a base el hard bop i el swing modern per fer les seves composicions rítmiques i arranjaments especials. Així ofereixen un repertori ple de matisos i energia que arrenca els aplaudiments de més de 100 persones amb ganes de més. Els escorrelots van oferir el servei de barra als oients fidels del jazz. Igual que els organitzadors del concert, esperen que hi hagi moltes més oportunitats de servir gintònics i refrescos amb una banda sonora tan idònia. Els músics van abandonar mica en mica l'escenari i és que, com el públic, ells tampoc no volien que el concert s'acabés.